lliurar-se les cadolles en el districte sotllat d'un riu, poder ser ninfa blanca o lotus blau, hidrogen consumat en pluja o mar, deixar-s'hi anar en lloc de caure-hi, abandonar-se al curs del moviment, veient venir el perfil de tants cabals que fan un riu. I ser terra, també, confondre's en el fang del fons dels còdols, anar i tornar de l'altre món d'un bot, sentir el trepitj d'asfals damunt de tu, carícies d'un pagès colgant els alls o bé pols al cor de les mortalles. Després, volar. Muntar l'arquitectura de tants fums, fer bategar els molins i el pes dels núvols, donar als velams el seu destí de franc i jaure al capdamunt de les alzines. Després cremar, ser foc també. Després terra, després mar, després cel, després deixar de ser i no ser res.